una mica d'aquest panorama des de la Fundació Salvador Seguí, no només a Barcelona, sinó amb els companys i les companyes de Madrid i de València, vam pensar que era un bon moment per treure tot el tema de la transició. A més, un moment en el que també estem vivint a nivell d'estat espanyol i, com no, a nivell de Catalunya, ho tenim aquí mateix, no? Doncs tota la problemàtica que ha generat aquest status quo en el qual vivim que enfonsa els seus arrels, evidentment, en aquella gloriosa, moltes cometes, transició. No? Nosaltres ens semblava que era fonamental que un altre discurs, una altra versió dels fets hi sortís, no? I que no fos aquesta versió tan fantàstica en què es van crear unes noves institucions, la monarquia parlamentària i totes aquestes coses, i que gent que eren demòcrates de tota la vida van fer tot el possible per arribar a un gran consens i totes aquestes coses. No? Entenem que hi va haver molta gent en aquella transició que no només volia canviar de règim, sinó que també volia canviar de sistema, i entenem que en aquella transició hi va haver moltíssima gent de base que amb la seva activitat de formigueta, de lluita, etc., va canviar moltes coses a nivell social, a nivell laboral, a nivell vivencial i tal, de la qual nosaltres hem rebut els seus beneficis, i que moltes vegades, o que en la versió oficial, és una cosa que ens van donar les noves institucions, i que sabem que no va ser així. I també sabem que està molt amagat, absolutament amagat, que no va ser una transició pacífica i que, bueno, si comptem, hi ha uns quants centenars de morts i molta gent que va patir presó, etc. D'alguna manera, nosaltres volíem que tot això aparegués, no? Llavors, a aquest nivell, es va fer un congrés a Madrid al febrer, més bé un congrés d'investigadores, d'estudiosos, etc., que s'han presentat 120 ponències i que espero que dintre de poc ja tinguem publicades com a mínim a nivell de xarxa. I en el cas de Barcelona, el que nosaltres havíem pensat és donar-li el protagonista, donar-li la paraula a les protagonistes, no? Que és el que començarem a fer a partir d'avui. Llavors ens han acudit una sèrie de meses, que són les que tothom veieu en el cartell, que segurament deixen fora moltes veus, moltes experiències, que segurament hi ha temàtiques, per exemple, la mateixa temàtica de la repressió en principi no està agafada com a tal, no? Directament, però que sabem que això, o que almenys com a mínim nosaltres volem que això sigui l'inici d'un procés més llarg que es podria tornar a repetir l'any vinent i altres, i que doni lloc a noves investigacions, a nous interessos, etc. Per últim, agrair a la CGT el suport, agrair a la biblioteca totes les facilitats que ens ha donat per poder organitzar això aquí, agrair a una cosa que li diem el grup de suport, que són una sèrie de companyes i companys que molts d'ells estan per aquí, que s'han responsabilitzat de coordinar cada una de les meses o de fer-nos el web o coses així, cosa que haguéssim sigut incapaços de fer. I no sé, agrair a la gent que estem a la Fundació allà, que som socis i socis voluntaris, voluntàries, i que estem en primera línia de foc, i que ja vam intentar muntar això per al març i no va ser possible per altres problemes, i que ara, tot i que sabem les circumstàncies en què estem i que avui això coincideix amb moltes coses i demà tornarà a coincidir amb moltes coses i dijous tornarà a coincidir amb moltes coses, pues tirarem endavant amb el vostre suport, i novament moltes gràcies i comencem. Bueno, bona tarda. A mi em toca presentar i coordinar una mica la mesa de feminisme quan ens ho vam plantejar. Doncs, evidentment, com deia l'Emili, la idea era donar veu a les protagonistes reals de la transició. Persones, dones i homes que hem viscut una transició, que vam estar en aquella lluita i que precisament són les que volíem donar veu. En aquest sentit, volíem recuperar la memòria històrica, això, apropant-nos a les protagonistes reals de la transició. En el cas del moviment feminista,
després de 40 anys patint un sistema feixista, repressiu, dictatorial, hipermasclista i, per suposat, patriarcal, on l'únic que es plantejava amb les dones era obeir, callar, ser submisses, no sé si se sent, la minyona de la llar, mare i esposa obedient, i que la nostra sexualitat no existia, doncs després d'aquells 40 anys ens vam trobar que nosaltres volíem canviar-ho tot. Vam veure'ns amb l'obligació i la necessitat de canviar-ho tot. Vam anar a canviar els pilars bàsics de lo que era la societat, de lo que representava la societat en aquell moment. Tot el que era el patriarcat, el que era el matrimoni, el que era la família i el que era la sexualitat. Tot. L'aparició de les dones va ser com un cicló, tot era necessari i tot ho vam començar a fer al mateix temps. En tot aquest voler fer, hem intentat triar una miqueta cadascuna de les persones que en aquell moment, amb el cas més representatiu de lo que podia ser la lluita i com va canviar tota la condició de les dones en tots els aspectes, dones i homes també, amb aquell aspecte. No? Vam lluitar per canviar lleis exigint una sèrie de lleis i per això tenim en aquest cas. Us aniré presentant mentre dic una mica i després ja parlaran. Per això li hem demanat a la Mercè Molina, que no és la meva germana, ho dic ja. La Mercè Molina, que bueno, teniu uns folletos aquí que explica una mica, la Mercè és abogada dintre del moviment feminista en totes les lleis, això ja ens ho explicarà des de fa moltíssim temps. Ella ja ens explicarà de quina manera vam poder o vam voler i es van intentar canviar algunes lleis. Per entendre la sexualitat d'una altra manera, de manera lliure i satisfactòria, van començar a lluitar per aquesta sexualitat nostra i llavors van començar a aparèixer, jo sempre dic que va haver un abans i un després de la sexualitat de les dones a partir dels centres de planificació familiar. I en aquest cas tenim a la Maria Rosa Pous, que ens explicarà una mica la trajectòria, evidentment només d'un centre de planificació, però bueno, de lo que van ser i lo que van representar els centres de planificació familiar. Dintre d'aquesta sexualitat lliure que volíem viure, va entrar tot el tema de la sexualitat diferent com la volíem viure nosaltres, no la sexualitat establerta, tradicional i patriarcal que teníem. Llavors, en aquest cas, tenim l'Eugeni Rodríguez, que em penso que el coneixeu, jo em penso que m'he equivocat i posar que era el cofundador, i no, però bueno, ens ho explicarà. Ella estava al Front d'Alliberament Gai de Catalunya i ara està, bueno, ja ens ho explicaràs tu. I després, bueno, tot això, més tot un moviment feminista que va començar a arrencar arrel de totes les jornades feministes de l'any 75 encara, i llavors aquí es van lluitar per moltíssimes coses, per moltíssimes, la llei de l'avortament, bueno, infinitat de coses, que ja li deixaré la paraula a la Montse Cervera, que és una militant també feminista des de fa molt de temps. Si em queda un raconet, com que jo he estat també en diferents grups de dones que es van formar, nosaltres dintre de les anarcofeministes, que llavors no es parlava d'anarcofeminisme, però vam començar emmirallant-nos i aprofitant que ara ha fet els 80 anys de la celebració de la creació de Mujeres Libres, nosaltres vam crear el que a Catalunya van dir Dones Libertàries i a la resta de l'estat espanyol Mujeres Libertàries. Com que tenim moltes coses que dins i som doncs, 4 o 4 i mitja, perquè jo parlaré poquet, llavors no tenim massa temps i una mica la idea que nosaltres havíem establert és explicaran en un temps de 8-9 minuts cadascuna d'elles, de les persones que estem aquí, una mica la trajectòria que va ser en aquell moment de la transició i després la idea és fer una segona ronda amb el qual ens poguéssim plantejar en qui, a on estem i què cal fer a partir d'ara. Llavors, aquí, suposo que a veure si ens dona temps de fer una mica de debat, amb el qual aquí sí que serem, depèn del temps que estiguem, doncs una miqueta més curosos amb el temps, però bueno, ja sense res més, li dono la paraula. L'ordre serà, doncs, com abans he dit, la Mercè, després la Maria Rosa, l'Eugeni, la Montse i una miqueta jo. Vale? Doncs benvinguts a aquesta mesa. Sí? Se'm sent? Sí? Sí? Sí. Va. Bueno, jo crec que
Aquest és el moment idoni per la veritat, per parlar de la transició mal anomenada, per mi, mal anomenada transició democràtica, perquè aquest període, diguéssim, que d'alguna manera s'ha volgut posar de relleu com una transició, doncs, en fi, molt bona, que en fi, no es va trencar cap plat, que es va pactar tot, que no sé què, que no sé quantos, això, tot això és una mentida, és una fal·làcia que ara mateix ho estem veient. És a dir, la situació política actual ens demostra que el franquisme mai se'n va anar, que ha quedat aquí enquistat i que realment, si volem fer fora els franquistes i tota la seva patuleia, realment ens costarà molt i moltíssim, i haurem de bregar molt. Per tant, jo crec que ara s'ha acreditat que la transició democràtica no era tal democràtica, no era el que la gent diuen que meravelles, sinó que realment va ser una forma de donar cobertura al franquisme amb unes altres, per unes altres vies i per uns altres mitjans. Bé, el que es denomina transició democràtica és els anys 75 al 78, el període que va entre la mort de Franco i l'aprovació de la Constitució del 78. És a dir, es planteja com un període que va haver-hi profundes reformes fins a conquerir la democràcia plena. Mentida, no és així, no és així. Per això ho patim ara i ara ho veiem de forma molt, molt, diguéssim, molt clara. Nosaltres, diguéssim, l'esquerra radical en aquell llavors i feministes, ja ho dèiem, que diguéssim, lo que representava la Constitució espanyola era una farsa, era la imposició dels sabres i de diguéssim, de la dreta més dreta ultramuntana, pues, diguéssim, perquè bueno, perquè ara ens interessa això i ja està. Òbviament, les dones no hi vam ser presents en tot això, és a dir, la veu de les dones no hi era. Amb això us vull dir que partíem del no res, del re. No hi havia re enlloc, ni Codi Civil, ni res de res. El Codi Penal sí, després en parlarem. I per tant va haver-hi una reforma preconstitucional, diguéssim, el 2 de maig del 75, un any abans de les primeres jornades catalanes de la dona, celebrades aquí a Catalunya. Aquesta llei del 75, de 2 de maig, reformava el Codi Civil i el de Comerç sobre la situació jurídica de la dona casada i els drets i deures dels cònjuges. Fins llavors, el que manava és l'autoritas del marit, òbviament, com o no. I la dona que contraia matrimoni, per exemple, amb un estranger, adquiria la nacionalitat del marit, encara que ella fos d'aquí i estigués visquent aquí. Es va eliminar, diguéssim, la llicència marital per un seguit de coses, és a dir, per posar una botiga. Les dones no podíem ni tindre comerços al nostre nom. Havia de ser el marit el que d'alguna manera fos el titular d'aquell negoci. Per tant, dic, en el 75 se'ns va reconèixer aquestes minces capacitats i aquestes minces d'allò i es va treure el que era l'obediència deguda al marit. És a dir, això formalment era legalment, tu no podies fer una cosa, diguéssim, contrària a el que decidia el teu marit. Si el teu marit decidia vivim aquí, tu havies de viure allà i no tenies possibilitat de marxar, doncs, a un altre lloc i tal. És a dir, bueno, doncs això, l'obediència deguda. Jo crec que menció especial mereix aquestes primeres jornades catalanes de la dona que es van celebrar del 27 al 30 de maig del 76, al Paranimf de la Universitat de Barcelona, com el moment en què es visibilitza, diguéssim, a Catalunya el moviment feminista o el moviment feminista de segona ona, perquè la primera ona, òbviament, van ser les sufragistes. I nosaltres aquí constituïm el que s'han anomenat, diguéssim, les feministes de la segona ona.
En aquella trobada es van exposar per primera vegada les reivindicacions i demandes de les dones després de llargs anys de suportar la dictadura. Des de llavors, òbviament, les dones ens hem anat organitzant i lluitant tossudament en moltes matèries, en molts àmbits, per anar conquerint mica en mica parcel·les de llibertat i de drets. D'aquestes jornades catalanes ja en portem 4. Les fem cada 10 anys i per tant des del 76 doncs, hi han hagut 4 dècades. Bé, en l'any 78 es produeix una cosa realment molt simbòlica que va ser la despenalització de l'adulteri i de l'amistançament. Fins llavors, és a dir, es mesurava amb diferent raser el que era l'adulteri de l'home i l'amistançament de la dona, perquè això, diguéssim, aquesta diferenciació, la veritat, suposava una greu conculcació de la llibertat de les persones. I, òbviament, després de moltes mobilitzacions, de moltes sortides al carrer, moltes manifestacions, on posàvem, jo també sóc adúltera, no sé si alguna de vosaltres us en recordareu, vam aconseguir modificar, diguéssim, aquest punt. Clar, això era per introduir, clar, la Constitució, perquè la Constitució, evidentment, que va sortir el desembre del 78, promulgava la igualtat formal entre homes i dones. I clar, com podia ser que l'adulteri fos considerat amb diferent recer? Per tant, es va modificar allò i després va sortir doncs, això, la Constitució, que en fi, jo personalment vaig votar que no, òbviament. Jo des del 77, jo el 77 vaig acabar la carrera i em vaig posar a treballar com a advocada. Per tant, tot això, totes aquestes modificacions les he seguit i lluitat per elles, diguéssim, en primera persona. Bé, un brevíssim passeig per aquesta història d'aquestes modificacions, tard i malament per les dones, ja ho avanço, diguéssim, perquè veureu que ens ha costat molts anys i la Constitució és del 78, que proclama la igualtat. Però, goita, en lloc de dir, vale, doncs a partir d'ara tot el que suposi a la igualtat formal doncs s'ha acabat, es deroga, punt. No, hem tingut que anar i vinga, i ara això, i ara l'altre i tal. Bé, en primer lloc, el 79, un any després, es va derogar en part la denostada llei de perillositat social que, recordem, posaven el mateix sac i podien ser detinguts amb tota impunitat, és a dir, allò, ni jutge ni res, vinga, la policia t'enganxava i punt, i el trullo. I eren els comunistes, els maçons, prostitutes, homosexuals, tots al mateix lloc. Doncs, bueno, sí, anarquista. Bueno. Llavors, aquesta llei, diguéssim, el que va representar és que diguéssim, les pràctiques homosexuals ja no es consideraven com a pràctiques socialment perilloses. Bueno, de tota manera, la derogació completa d'aquesta llei de perillositat social no es va produir fins al 23 del novembre del 95, és a dir, quasi 20 anys després, o sigui, un desastre. Bé, és a dir, els moviments socials i diguéssim, i antifranquistes, a veure, pensem que després de la Constitució doncs, hi van haver-hi molts moviments socials que deien, bueno, ara ja ho tenim, ara i això, doncs, bueno, doncs ja ens en tornem cap a casa, de moltes vocalies, de moltes associacions de veïns, no sé si us ho en recordareu, doncs, la gent doncs, va anar minvant, l'organització minvant i tal, però bueno, és a dir, els que encara no s'havien desmobilitzat del tot i el incipient moviment feminista va tindre que sortir al carrer per aconseguir un seguit de coses. Entre elles, el tema de la llei de divorci, que no es diu així. És a dir,
la llei de divorci que va sortir en el 81. 78 Constitució, 81 llei de divorci. O sigui, imagineu, diguéssim, aquest període que estàvem en el limbo, les dones que ens volíem separar o els homes que es volien separar o el que sigui. Bé, en el 81 hi ha una modificació que és molt important, que és la llei 11/81 de 13 de maig, que va modificar diguéssim tota la matèria de filiació, pàtria, potestat i règim econòmic. En virtut d'aquella llei es va consagrar la igualtat de tots els fills, fossin matrimonials o no matrimonials, perquè era allò de los hijos ilegítimos y no sé qué, bueno, un desastre com d'allò. També es va consagrar a l'exercici compartit de la potestat sobre els fills del pare i la mare, del pare i la mare. Fins al 81 les dones, les mares, no vam tenir cap mena, diguéssim, de poder decidir sobre el futur dels nostres fills, no? Amb peu d'igualtat amb el pare, no? Bueno, doncs va ser el 81. Allà, sí? Jo crec que aquesta i la llei de divorci, òbviament, que va ser molt insuficient des del principi, perquè es contemplava, diguéssim, la separació com a sanció, tutelava la llibertat, diguéssim, dels cònyuges per poder-se separar, diguéssim, o per divorciar-se, perquè primer havies d'estar separat i després divorciar-te, en fi, dos tandes de dos procediments i tota aquesta història, vam tindre que sortir molt al carrer. Vull dir, es van fer moltes manifestacions per aconseguir la llei de divorci i tot i així va ser el que va ser. Però aquesta llei ha regit més de 20 anys. Vull dir que, en fi, amb això, amb una espardenya anàvem anant. Vull dir, es va aconseguir més sobre la base que els jutges ja, per la base de la jurisprudència, anaven innovant i dient, bueno, això no tant i tal, que per la llei. Bé, sobre el tema, el 85, també que tingueu present, doncs, que es va despenalitzar parcialment l'avortament. 85, 78 Constitució i 85, perquè veieu, diguéssim, tot aquest període d'anys que transcorreixen des d'una cosa i l'altra. A veure, el moviment feminista va plantar cara al govern i va fer, aquí a Catalunya vam fer avortaments. A cara descoberta. Amb unes jornades catalanes vam estar allà a Esmundet i, bueno, i es van fer uns quants avortaments, fruit de la qual cosa, doncs, es va obrir una investigació judicial de la qual em van citar a mi, doncs, per dir a veure què havia passat i tal, i bueno, doncs, com que no sabien qui érem ni qui havien sigut les dones que ho havien fet, ni res de res, i jo no vaig parlar i no vaig declarar ni res de res, doncs, bueno, finalment es va tancar tot això. En fi, bueno, ja tinc que parar perquè se m'ha acabat el temps, però de tota manera veieu que realment les petites conquestes que hem anat tenint ha sigut sobre la base, diguéssim, d'anar treballant, d'anar lluitant molt, de sortir molt al carrer, en fi, i així continuarem. Gràcies, Mercè. Em toca fer el paper de dolenta, us aniré avisant perquè ja he deixat, vale? Però bueno, hauríem de parlar tothom. Vale? Doncs la Maria Rosa Pous, que ens parlarà tot el tema de, bueno, els centres de planificació i tal. Vale, Maria Rosa. Bona tarda. A veure, tota la història dels centres de planificació familiar ha fet alguna punada de Mercè. De fet, Més a prop? Sí? Ara sí? Vale. Tot el tema del moment dels centres de planificació familiar, en realitat, jo penso que comença una mica a partir d'un grup d'AIA, que hi ha algú igual que coneix, és un grup que sorgeix de persones, de dones, que crea un grup per a l'autoconeixement del cos
i això és que estem de 70. Això és l'any 76. Ho comença un grup de dones, d'alguna manera, jo diria que eren universitàries, alguna infermera, alguna metgessa. Això és l'any 76. I el 77, i per, em sembla que és molt important explicar-ho, quan es decideix, quan agafa l'empenta la idea de crear el primer centre de planificació familiar, realment qui ho posa en marxa són dones del Prat, en el mes de març, després va començar la Torre Llobet a Barcelona, però eren dones que, bueno, són dones que ara tenen 80 i pico, que fa poc ens hem vist, bueno, una dona treballava la seda del Prat, l'altra dona no sé si feia feines, la qüestió és que dones de carrer que ni tan sols havien acabat, elles m'explicaven que van acabar la bàsica ja després, aquestes dones pensen de que potser que es mereixen un altre tipus d'assistència. Què vol dir això? Que en aquells anys, quan es anava a un centre on es deia ambulatori i et topaves amb algun ginecòleg i anaves pues, perquè estaves embarassada, punto, no hi havia res més. O sigui, no hi havia cap qüestió d'anticoncepció, el tema de la sexualitat no existia, perquè era un àmbit privat i això no es parlava. Evidentment, ni tenien formació ni ganes els professionals que estaven treballant. Però quan aquestes dones decideixen que tenen que fer alguna cosa, se'n van a buscar algú que els expliqui alguna anticoncepció per aprendre alguna cosa, per explicar a l'hora perquè no sabien, i es troben amb algun professional que sí que estava implicat, que havia sortit, que s'havia anat a formar a Londres feia 2 anys, perquè aquí estava tot prohibit, el que tu comentaves. O sigui, el primer centre de planning comença en l'any 77, amb una habitació d'una parella gran que deixa una habitació, que resulta que les dones anaven al lavabo al bar de davant, perquè en aquella habitació algú havia instal·lat una qüestió per rentar-se les mans perquè no hi havia res més. I així s'arrenquen, i aquest és l'inici de la gent de Prat. Clar, en aquell any, quan comença el centre, no hi havia ni tan sols anticonceptius, oficialment, perquè també estan prohibits. O sigui, es legalitzen els anticonceptius després del primer centre de planificació. És com el món del revés. Després, a l'any 83, que tu no havies comentat, a l'any 83 és quan es despenalitza les esterilitzacions. I el 85 és quan entra el tema de... Bueno, es despenalitza supòsits per a l'avortament. En aquell moment, el 85, ja hi havia moltíssims centres de planificació, perquè, de fet, el primer de Catalunya és el del Prat, però és el primer d'Espanya. Com aquí hi havia un moviment de dones molt potent a Catalunya, va ser tan fort que es van crear en pocs anys, van arribar 65 centres per tota Catalunya. La gent que feia assistència, hi havia 2 homes, es té que dir, però totes les altres eren dones, eren equips, jo diria que sempre dic que eren dones que parlaven i escoltaven a les dones, que havien après per explicar, que es va començar a parlar de l'autoconeixement, que les dones que anaven van començar a poder dir alguna cosa de sexualitat, que no tot allò de tenir relacions i embarassar-se era el que tocava, que hi havia altres opcions, vull dir que va ser tot com realment arrencar de zero. Era poder parlar de la sexualitat des del desig, des de lo que t'agrada, des de lo que te molesta, de lo que vols. I hi havia una paraula que en aquests primers anys tenia molt de pes en tota la gent que treballava en els centres de planificació, que era escoltar la demanda. Jo penso que és la mateixa paraula que en els últims anys jo escoltava la meva empresa, que era l'optimització de recursos. O sigui, escoltar la demanda era com el primer que tenies que aprendre. Què te volien dir, què interpretaves, si en realitat si deien el que sentien i els hi passava, perquè no sempre era així, no? Això va ser tot tan caòtic que en un moment donat, l'any 90, sí, no, el 90 no, el 98, amb una població de fora de Barcelona com Sant Boi, era tot tan kafkià que la dona, l'any 98, la dona que volia anticoncepció anava al centre de planificació de l'Ajuntament de Sant Boi. La dona que s'embarassava passava per l'ambulatori.
I la dona que tenia un problema, que ella pensava que un problema era ginecològic, no, anticoncepció, anava a l'hospital. O sigui que l'any 98, vull dir que fa molt poc, les dones, si més o menys es preocupaven de la seva salut, tenien tres històries clíniques. O sigui que era una història realment de bojos. Clar, tot aquest camí, a part del pes que va tenir la formació de tota la gent que va entrar en centres de planificació, perquè era treballar d'allò que poc sabies, 10 anys després es va fer tot un manual per aprendre a treballar amb el que era el malestar de les dones i amb les dificultats psicosocials de les dones que venien a consulta. Clar, menys mal que després hem dit que parlem de com estem ara, no? Perquè ara estem, que bueno, millor no ho explico. Però vull dir que realment que a l'accés feien fins i tot, obligaven, entre cometes, a que les dones, abans d'anar a una consulta, tenien que fer una sessió d'informació, perquè clar, el desconeixement era tan brutal que ni tan sols sabien les opcions que tenien. Hi havia una forma que dèiem la xerrada d'anticoncepció, o sigui, o passaves per allà o no te visitaven, cada penses és que éramos, no? Però era l'única manera que entressin, diguem, a la consulta amb una certa base de quines opcions i què és el que es podia fer. I no parlem del tema d'avortament, perquè quan es despenalitza l'any 85, primer es despenalitza, després es fa tot un llistat brutal que es va fer de condicions per clíniques acreditades, perquè clar, es despenalitza i moltes van pensar pues que bé, te'n vas a l'hospital. No, és que eren objectors, encara ho som, sembla, la majoria. Per la qual cosa es tenien que fer centres privats, és que no n'hi havia un altre. I a centres privats també hi havia, bueno, admiràvem amb recel, depèn d'on treballaves. O sigui, la gent que treballaven en centres de planificació, aquestes dones que van fer aquell esforç per posar en marxa els centres, com no eren titulades en els primers anys, es deien consultores, com a respectivament, no? Amb el temps van poder fer-se auxiliars de clínica, però si tu eres metge i treballaves en un centre de planning, fossis o no, si en aquell moment te miraven de costat i hi havia una parauleta que a mi em va quedar, que eren les xiruqueres. Això em va quedar gravat, xiruqueres, perquè anàvem amb xiruques, amb aquestes. I si a sobre, cometies el delito, la mala decisió d'anar a treballar en un centre d'interrupció d'embarassos, aquí ja havíem acabat. Perquè passaves a ser, perquè això em va passar, passaves a ser una gina d'un hospital comarcal a una metge avortera i ahí te quedaves. Vull dir que ha sigut un camí realment que ha tingut molta història. I me'ls he menjat 7 minuts? No parlo més. De veritat que em sap molt de greu anar tallant perquè seria per parlar a tothom, però bueno, l'Eugeni, que ens explicarà tot el tema de, a més amb la rada del Front de Lliberament Gay, doncs ens explicarà l'Eugeni. Bueno, bona tarda. Primer de tot, donar les gràcies a la Fundació i a la CGT per muntar les jornades i per convidar-nos al Front de Lliberament Gay de Catalunya. També dir-vos que em fa especial il·lusió estar en una taula per un cop, que tots siguin dones, no? I sobretot també amb dones que conec, especialment a la Montse Cervera, que ja ens coneixien en aquella època i en la que vam fer juntes una part d'aquesta història, no? Bé, jo no hi era, al 78, ho dic sobretot com a coqueto, no? Ara tinc 52 anys i tenia 10 anys, no? Però, bueno, l'he explicat tantes vegades, i hi ha moltíssima gent, crec que el vaig fundar, perquè la porto tota la meva vida. Llavors, bueno, explicar-vos, jo havia pensat que també fer un apunt, no? Jo crec que, això ho parlarem després, no? Però sí que crec que avui és important dir que estem en una altra transició, no? Una altra transició i que també hem vist, com han dit les companyes, lo feble que són els drets, sobretot el de minories, com, bueno, les dones no són minories, però nosaltres sí, no? Dels temes, dels drets fonamentals, o els drets LGTBI, o els drets fonamentals, com abans ho parlava la Mercè Molina, no? El tema Correus, jo també treballo a Correus, no? Mai m'hauria imaginat que tingués que adivinar el contingut d'una carta quan t'ensenyen que és inviolable, que el secret de les comunicacions són inviolables, i ara s'estan fent barbaritats, no?
dit aquest apunt, ho explicava la Mercè amb la llei de prioritat social, és la llei, és aquest el punt que fa doncs, despertar d'alguna forma el que seria l'organització del primer grup que hi ha a la història de l'estat espanyol, que seria el MEL. El MEL és als darrers anys de la dictadura feixista, l'Armanda Fluvià, juntament amb altres dones i homes, de tota l'estrat, que això va ser molt important, no? Des de liberals, ell era monàrquic, ara signa tot lo de l'independència, però en aquells moments l'Armand ho dic perquè és important, no era conseller privat del pare del rei, no? Fins anarquistes, comunistes, gent nacionalista, en contra d'aquesta llei, no? Aquesta llei que, en el nostre cas, no? era per reeducar, perquè tenien aquesta esperança, us ho dic una anècdota que sempre explico, que dins de la seva bogeria que es posa, doncs feien camps per actius i camps per passius. M'imagino que amb l'esperança, no cal que us digui d'aquí, que es poguessin reeducar, no? Aquesta és l'anècdota, però realment era absolutament doncs, una llei que perseguia sota la paraula homosexuals també a dones lesbianes, a moltes i moltíssimes dones transsexuals, que ara ha sortit un llibre que ho explica de primera mà d'elles, doncs com van patir també d'una invisibilitat molt gran, no? Doncs perquè se les, no se les anomenava doncs, per la seva, des d'on sentien, sinó que eren doncs, com les maricones aquestes rares. No? Des d'aquí també doncs, vull fer un homenatge doncs, a totes aquestes dones trans. No? Es mor Franco i es fa el Front de Lliberament Gai de Catalunya, d'alguna forma és la continuació, i per anar ràpid, doncs, la primera cosa era acabar amb aquesta llei de periodicitat social, que s'aconsegueix una part, no tota, com s'ha explicat, i dins d'aquesta unió que es fa dins del Front de Lliberament Gai de Catalunya, hi havia una altra, aquesta va ser unànime, que no va ser tan unànime, que era la legalització del FAC, que es fa l'any 80. Això comporta doncs, que una part de gent se'n vagi, que va ser la CECAC, que és la coordinadora de col·lectius per l'alliberament gai, amb una visió doncs, més com serien dones llibertàries, i com si diguessin amb la legalització del FAC, abans s'ha fet el manifest del FAC, que l'altre ho miraven i la veritat que està bastant actual, i sobretot doncs, de la mà sempre del moviment feminista, creem doncs, el que ens va unir per poder fer doncs, el que eren les manifestacions que aquest any, com se'n veu, s'ha fet l'aniversari de la primera manifestació que va organitzar el Front de Lliberament Gai de Catalunya, que va ser la Comissió Unitària 28 de juny, en la que també vull recordar a la Gretel Amann, que va fer la Red d'Amazones, que va ser també doncs, una dona lesbiana que va lluitar moltíssim i amb la que vam fer també un bon recorregut. No? Hi ha una dada que molt poca gent coneix, fins al 17 de maig de 1990 eren malalts. O sigui que, per exemple, en la meva biografia, doncs jo vaig néixer il·legal i malalt. No? O sigui que en la meva petita història doncs, hem tingut que lluitar en contra de la llei i sortir doncs, dient doncs, això, no? Que ni eren malalts ni eren il·legals. No? Jo sí que hi ha una cosa, Mercè, jo no vaig poder votar, però crec que hauria votat en contra, segur, però sí que hi ha els drets fonamentals de la Constitució espanyola, sí que tenien un que a nosaltres va servir molt, que era el 14, que era l'únic que podíem utilitzar, perquè la resta no podíem, que era en contra de qualsevol discriminació. No? Aquest va ser l'instrument que ens va doncs, ajudar a reivindicar doncs, que havien de tindre absolutament els mateixos drets que la resta de la societat. No? He fet un petit resum del que crec jo que van ser els moments més importants, com van ser, i està aquí un company del Miricaca, van ser doncs, dir no a la mili, però no com a malalt, sinó perquè estàvem en contra de la institució militar. Jo crec que això és una cosa que ens va diferenciar molt de la resta de campanyes que es feien a altres països, com a Itàlia. Nosaltres no estàvem d'acord de no anar perquè eren malalts i
dins del Codi Militar deia que les relacions sexuals entre la tropa estan prohibides, etc., sinó perquè estava en contra del militarisme que hi havia dins del servei militar i perquè, sobretot, i davant de tot, no volien fer-nos uns homes. No? Després estava el tema de, que jo crec que va ser el dels primers delictes d'odi, el més greu, dels més greus que s'ha donat a Catalunya, que va haver-hi un abans i un després, que és l'assassinat de la transsexual Sònia. La nostra transició és molt llarga, eh? La del moviment LGTBI i sobretot a Catalunya. Va ser també la primera vegada que vam, doncs ens vam enfrontar amb un cas que ja no estàvem parlant d'una discriminació amb la Renfe o d'un petó en un bar, sinó que entra en el parc de la Ciutadella i també penso que per primer cop una bota dels estims és l'arma del crimen, o sigui, va ser perquè van trobar el seu ADN, no va ser terrible. I això també va fer doncs, que ens organitzéssim dins del Front de Catalunya doncs, per tindre doncs, el que ara seria, i com el temps s'ha de resumir, no? A l'Observatori contra l'Homofòbia, no? Tot i ara l'Observatori és una entitat absolutament independent, però sí que sorgeix de la necessitat doncs, de donar atenció a les víctimes i de poder doncs, fer aquest acompanyament. No? Com us deia, una molt llarga transició, també per nosaltres, no? Van començar parlant de moviment gai, després van parlar de moviment gai i lesbià i van dir lesbià i gai, no? Doncs perquè això sí que es va acordar immediatament, doncs, que per tot el temps doncs, que les lesbianes, dones lesbianes havien estat silenciades, doncs, que el nostre moviment comencés per la L. No? A Catalunya en concret no diem LGBT, sinó que diem LGTB, doncs perquè és com es van donant els debats, després es van incorporar la T, de trans, nosaltres ara parlem de trans perquè, li deia la Montse, no? Molts països parlen de transsexuals, transgèneres, nosaltres parlem de persones trans, i la I, que és una discussió que ja ens portaria per un altre debat, però bueno, sí que quan vam fer la llei 11-2014, que és la llei contra la LGTBI-fòbia, va haver un debat molt gran i van considerar doncs, que havien de tindre una nomenclatura, van triar com està a la ONU i a la ILGA, que és LGTBI. No? Dins d'aquesta molt llarga transició, doncs, també van passar uns successos que mai m'agrada oblidar, que són els de Sitges. Penseu que en l'any 96 encara Sitges ens van apedregar perquè havíem fet el govern de Convergència i Unió i un partit que hi havia localista, fitxes policials. No va ser tremendo, ens van tindre que anar en el 96, amb un cordó de la Guàrdia Civil. Ara hi ha un monument, que va ser el primer monument que existís a Catalunya, però s'ho dic per això d'un llarg que va ser aquesta transició i mai va haver-hi ningú que fes, a part de nosaltres, ni en el Parlament ni cap ajuntament, doncs, cap esment al que havíem viscut. No va ser realment dur. També van despertar i van veure que amb una mà t'agafen els diners i amb una altra mà et tiren la pedra, no? Dic per la fama que tenia Sitges. No? Va arribar el matrimoni igualitari en el 2005, la veritat que molt avançat, però clar, què vam fer? La casa dels LGTBI tenia un sostre molt maco, però els cimes no estaven fets, vull dir, et podies casar, però no podies posar la bústia als dos noms i molt menys demanar els 15 dies a la feina. No? Però bueno, van ser el segon estat del món, no, Quim? Crec que el segon o el tercer, amb un debat molt agri, però bueno, d'alguna forma sí que ha estat un punt bastant important, no? De col·locar-nos a després a l'educació constitucional, va haver-hi molts anys, va dir al final que sí, i ho deixaré es va fer en el 2006 la llei d'identitat de gènere, molt insuficient però important, vale? Penseu que quan es treu l'homosexualitat del llistat de malalties es deixa la disfòria de gènere, que està encara avui, esperem que per molt poc temps, i es fa la llei d'identitat de gènere, doncs que per primer cop també es planteja doncs, la possibilitat no, de poder tindre doncs, una resignació de sexe, tindre el nom i el que parlem ara, que llavors ens parlava no, de la identitat sentida. No? I ho deixo amb el 2014, que és on començaré després, que n'haureu vist 10.000 vegades, i el dia després del referèndum, fa 3 anys, que és la llei 11-2014, que és la llei contra la LGTBI-fòbia, que és amb el que estem ara.
Perdona. Bé, sí, ja. Com que és molt curtet i han explicat molt, em sembla important doncs, marcar alguns temes només, perquè així no serà gairebé molt difícil. I a mi m'agrada molt sempre dir que realment... No se sent? No. Ara? Bé, jo he desconnectat, potser. Ah, em sentiu? No, ho dic que realment en el 76 o el 75, que diguem que comença, no vol dir que tot sorgeixi llavors, no? Evidentment portàvem, no?, dintre de la clandestinitat molts anys les feministes i els treballadors organitzats i tal, és a dir que realment, malgrat tot aquest feixisme, l'oscurantisme, la presó, la repressió, la gent, encara que estigués derrotada políticament, va continuar visquent de maneres diferents a la clandestinitat i a la seva vida privada. No? Jo crec que això és molt important, malgrat que amb unes condicions terribles, no? I que ens van trencar la genealogia, diguéssim, de la república, de les sufragistes i de tot, no? Que realment, si només que haguéssim pogut discutir obertament el que s'havia fet a la república i partir des d'allà, no?, de les coses que havíem fet, haguéssim tingut molts més elements. M'he de posar així. Bé, o sigui, jo dic que aquesta és una de les també de coses de vindicar, no?, contra el feixisme i tal, no? Però llavors també em sembla que és molt important dir que va fer una explosió, diguéssim, d'alegria, de possibilitats de revolta, de revolució tan gran, que jo crec que això, quan ho recordem, malgrat tot el que han dit ells, que el de lo difícil, el que ens van posar, ens va realment servir per partir d'una cosa com molt diferent, no? I que dèiem que és un moviment que no tenia un model, no? No era dir, les dones volem fer això, això, això i això. No, sí que hi havia molts llibres i molts no sé què que vam llegir després, no? Però, sinó que realment era un model, sobretot, que el que anàvem dient que volíem, ho posàvem a la pràctica. Això és fantàstic, no? Perquè realment no és ho puc fer, és legal, no és legal, m'ho deixaran, no, ho faig. No? És a dir, estima qui vulgui, doncs estima qui vulguis, no? Ja veurem com ens protegim entre totes, no? I reivindiquem lleis, reivindiquem que no sé què, no? Volem, és a dir, que llavors la gent començava doncs, a trobar-se a casa seva per parlar de la seva vida privada, de les seves relacions, dels seus fills, de la necessitat de l'escola, de tot, d'una manera de treballar diferent, del treball domèstic. I això ho podíem parlar, doncs, amb una mica de llibertat, no? O sigui, jo crec que això va produir, diguéssim, aquest moviment que va ser una pràctica, o sigui, un moviment d'una teoria diferent, sinó un moviment d'una pràctica transversal totalment, que va canviar per sempre la vida de les dones que hi van participar, i de retruc dels homes que estaven al costat d'aquestes dones i que els hi van fer també canviar algunes coses o els van deixar d'estimar. Bueno, no, però jo crec que això també és molt important pel que va representar per la vida de les persones. No? I aquesta idea tan maca i tan dita sempre de que el personal és polític, és una gran consigna de radicals americanes i tal, jo crec que és molt important, que és una de les aportacions més grans del moviment feminista al que és la política d'una manera diferent. O sigui, de sobte la política no és únicament uns partits, uns senyors i tal, tal, que fan la Constitució i tal i qual, sinó que té a veure amb la vida del dia a dia de les persones. No? I això, jo crec que això és superrevolucionari, superimportantíssim, perquè de fet no és l'adulteri, el no sé què, el no sé quantos, no, és que això és política, no és el que em passa a mi, el com ho faig, com no sé què, a qui estimo, no, és que això volem que sigui política, que sigui una cosa de tothom, de la manera de conviure, de la manera de relacionar-nos, de la manera d'educar-nos, no? Crec que aquesta és una aportació fonamental i que ens van donar cops per tot arreu intentant fer-ho i tal, però realment és el que vam aconseguir, no? Com aquí hem estat desobedients com les sufragistes, però és perquè no teníem més remeis, que no hi havia res que ens pogués rebre, no? Ens estan explicant com la llei de divorci i la llei d'avortament no sé, han sigut horrorosament parcials al cap de 20 anys, no? I que encara tenim moltíssimes coses per les quals explicar, però no vam deixar de fer, no? Ens vam organitzar, vam fer avortaments aquí a la clandestinitat, vam ajudar les dones a anar fora de l'estat espanyol per fer avortaments, no? Desobeint, diguéssim, la falta de lleis i de realitats. No? Vull dir, això en tots els altres temes, no? El tema de la sexualitat, l'altre gran tema, el dret al propi cos, no? No únicament volem lleis, que sí, volem lleis, volem tot, no, volem tot i bé, i amb recursos, i pagat, i públic, perquè sigui per tothom. Però, mentrestant, ho anem fent. Mentrestant, ho anem fent entre tots. Jo crec que aquesta pràctica de fer centres de planificació en una habitació o en una casa, després de no sé on, encara que després reivindiquéssim tot l'altre que ens ho van tombar, va ser el que ens va permetre realment com a mínim saber que teníem raó, no? Que realment que era una revolució per nosaltres,
per les dones i per als homes, no? Perquè era com per tothom. És un moviment que intenta, diguéssim, capgirar la història d'aquesta època i que no és com... I a més, les dones deien no sé què, no? Perquè a vegades sembla que el moviment feminista siguin quatre grans reivindicacions fonamentals, importants, no? Sinó, no, realment, l'important del moviment feminista és que vam canviar les nostres vides, no? I ens vam atrevir, diguéssim, això que dèiem, que les dones teníem dret a tenir drets. És que això, que sembla tan tonto, eh? O sigui, però veiem quins drets i com fer-ho, no? Però el dret a tenir drets és molt important, perquè era constituir-nos com a subjecte polític, nosaltres, que no érem res, que no teníem cap tipus de dret a fer res, no? Tenien dret, per tant, i a dir què volia dir ser dona, no? No el que ens havien dit que havia de ser una dona, sinó què volia dir per nosaltres mateixes, què volia dir ser una dona, ser un subjecte polític actiu, diferent, canviant, etc. I que això no teníem cap model, no? I crec que això va ser una oportunitat impressionant, que malgrat que hem anat dient que no ens ho van deixar fer, que no sé quantos, però això no ens ho treuen, això hem canviat. Per molt que ens diguin que no i que no sé què, sabem que ho continuarem fent-ho a la clandestinitat, amb el suport de la gent més propera, etc., però que continuarem fent perquè ens hi va la vida, perquè ens hi va la vida, ens hi va la vida perquè és el que realment és important. No? Després parlem, quan parlem de política, volem parlar d'això, perquè si no parlem d'això, no anem bé, no anem bé. Si parlem de coses que no tenen que veure amb la vida, amb la sexualitat, amb el treball, amb l'educació, amb el que realment ens importa a les persones... No sé què m'estan mirant malament, però... No, però vull dir que... Però en canvi sí que em sembla que amb algunes coses també petites, no? Per exemple amb el tema de la Constitució, no? Que a mi les lleis la veritat és que sempre m'amarguen molt, però vull dir que va ser important, jo crec, que el fet de que la gran majoria del moviment feminista, ho dic perquè el moviment feminista també era, evidentment, com tots els altres moviments, super divers i diferent, no? Amb moltíssimes posicions diferents, però la gran majoria va votar en contra o es va abstenir, o com a mínim va haver-hi campanyes des del moviment feminista, perquè evidentment podia votar en contra la Constitució perquè era capitalista, perquè no hi havia autodeterminació, per milions de raons polítiques generals que deien, no? Però també des del punt de vista de les dones, eh? I llavors això jo crec que és molt important, o sigui que vam aconseguir, perquè evidentment no estaven en els pactes, no hi havia cap dona, malgrat que algunes dones advocades amb molt bona fe i tant van estar allà reunides dient a cada article el que fos, per exemple amb el tema de l'avortament, que deien tothom té dret a la vida, no? Totes les persones, dèiem nosaltres, tenen dret a la vida. Ella deia, todos, que quedava una cosa tan ambigua que no et permetia després estirar per fer la llei de l'avortament, no? És a dir, que realment van tenir inclús la paciència, sobretot algunes advocades, d'anar buscant, diguéssim, aquestes coses i, evidentment, no se va fer cas de res, no? Evidentment, la igualtat entre homes i dones, també una altra gran cosa per discutir molt de temps, perquè les dones volem ser igual que els homes? No es tracta d'això, no? Vull dir, els homes que hi havia en aquell moment, vull dir, també havien de canviar tots, no? Estàvem en un moment realment de pensar què volien dir amb l'home i la dona, no, les persones diferents, no? Per tant, es tractava de ser igual de dolents que els homes, o bé els homes igual de malament que estaven les dones, sinó de canviar com a persones tots junts, no? amb aquest procés que no vam poder-ho fer, no? I per tant, a mi sí que em sembla que aquestes conquestes, això, jo sóc adulta, doncs jo he avortat, no? Aquesta d'autoinculpació, de realment posar el cos en joc amb les coses, eh? No és per la llibertat i tal, sí, és per la llibertat i per no sé quantes coses, però també és per la meva pròpia vida, eh? Perquè jo vull estimar qui vulgui, perquè jo vull ser mare d'una manera determinada, perquè jo vull ser lliure en tots els aspectes de la meva vida. I crec que això és molt important, o sigui, passar pel cos i per l'experiència de cada persona les teories que diguéssim de canvi, no? I això et permet entrar en discussió amb les persones d'una manera molt diferent, no? I en les primeres trobades era supercomplicadíssim, tot i que tothom sabia molt més del que deia, però perquè, clar, de repent, no ho he fet mai, però tinc una amiga que és lesbiana, jo tinc una veïna que va avortar un dia i no sé què, d'un horrorós, i tot això ens va permetre, perquè, clar, de repent, doncs estàvem entre nosaltres i podies dir-ho això, no? I vull dir, realment, llavors, vindicar tots els crims del feixisme que havia fet també a les dones específicament, no? I quan diem amnistia per les dones, no? No era únicament l'amnistia política, que evidentment també hi havia dones preses per qüestions polítiques, diguéssim, tradicionals, sinó perquè totes aquestes coses que estava dient ell, no? Per ser lesbiana, per ser prostituta, per no sé què, no sé quantos, no? Per ser adúltera, per haver avortat o per haver ajudat a avortar, no? Tot això eren també pesos del feixisme. Això també al feixisme
li hem de reclamar, diguéssim, no? els crims, diguéssim, contra els drets de les dones. No? Per tant, sí que et sembla que el moviment feminista, que és, que a més, ja la meitat de la població deien que no som una minoria, som una gran majoria, ha impregnat i ha irromput, diguéssim, d'una manera que no té pas enrere. No? Hem aconseguit moltes coses, diguem que és la revolució que ha aconseguit més coses, però ens en falten moltíssimes. Mantenir-les i fer-les per tothom, assequibles, no? Perquè vull dir, a vegades tens unes lleis allà posades que les advocades les interpreten tan bé com poden perquè no ens, per no anar a la presó, però realment doncs, no tens accés fàcil a fer les coses, etc. No? I llavors crec que tot això que ara en parlarem després, però que en canvi reivindicar que l'aportació del feminisme a la transició va ser una posada sobre la taula de la vida de les persones. I això és el més revolucionari que hem fet el moviment feminista. Bueno, jo m'he deixat per al final per fer una mica de resum, ja que estem dintre del marc que s'ha organitzat des de CGT, doncs una mica al marc doncs, del que en aquell moment va ser els inicis del que ara se'n parla com a anarcofeminisme, que llavors doncs, no se'n parlava. Teníem un referent, i això sí que vull parlar, perquè precisament ho he comentat abans, doncs ara s'han celebrat els 80 anys de la Constitució de Mujeres Libres, i que a més recordo que l'altre dia el pregó de la Mercè, la Marina Garcés, va fer esment a les Mujeres Libres, després d'un discurs molt dens, molt ampli, va parlar de moltíssimes coses, va fer esment de Mujeres Libres, dels quals doncs, jo em sento molt contenta perquè ojalà ho haguéssim après, però una mica nosaltres, que no les coneixíem, per el que abans dèiem, nosaltres les dones no sabíem res, veníem, el que hem dit abans, veníem de 40 anys d'oscuratisme, d'una nit llarga i fosca en què no es parlava de res, les dones no érem res, no teníem, com ha dit la Mercè, és que ni lloc per viure si no érem el marit. Llavors vam començar a veure tota una sèrie de coses. Nosaltres, com a dones llibertàries o anarquistes, penso que va haver un abans i un després de les jornades llibertàries del Parc Güell, amb el qual es va començar a parlar de feminisme, es va començar a parlar d'anarcofeminisme, es va començar a parlar des dels Ateneus, de tots els grups de dones, que llavors, evidentment, doncs, embuïdes en tot el que es parlava a nivell de dones, es parlava d'avortament, es parlava del dret al propi cos i es parlava d'anar una mica més allí, i vam anar creant grups de... No ens vam atrevir a dins de Mujeres Libres perquè ens semblava que era una mica massa potent fins i tot, i ens van començar a dir a la resta de l'estat espanyol Mujeres Libertàries i aquí Dones Libertàries. Vam estar participant doncs, en diferents grups, encara doncs, han sigut anar i venir, però bueno, la teoria encara la tenim. Però bueno, vull dir que una mica doncs, sí que una mica mirant el que Mujeres Libres en aquell moment havien deixat, doncs, tota la... que ara analitzant i mirant doncs, havien deixat moltes més coses, eren molt més progressistes que en aquells moments podíem inclús fer, o sigui, la llei del divorci, havíem parlat de l'alliberament de les prostitucions, i ara que hem anat amb aquestes jornades ha sigut de dir no sabem res, no sabem res, però evidentment tot la seva, el que elles ens havien deixat va estar tapat, amagat, no les coneixíem, les vam conèixer després i penso que ojalà. També, de totes maneres, com deia la Montse abans, nosaltres quan vam arrencar com a dones a l'època de la transició, a dir, estem a fora, volem canviar-ho tot, no teníem cap referent de res, de res. Qui referent? On ens miràvem? A les nostres mares? A les nostres mares que havien viscut una guerra i una postguerra superdura? Llavors, clar, vam tenir que començar a lluitar a pals de ser per totes bandes, per totes bandes. Anàvem agafant teories d'un costat i de l'altre i vam començar a caminar. Jo penso que la sort és que vam començar a caminar plegades de totes, perquè, bueno, jo sempre ho tinc clar, érem dones i homes, el que passa que en aquell moment menys, Eugeni, dones de tot tipus d'ideologia, d'esquerres, a veure, no ens havíem posat mai amb les dones de dretes, esto, si és que s'intentaven organitzar, estaven encara a la secció femenina i etc. Però les dones érem de diferents ideologies i anaven caminant plegades. Jo penso que amb aquest anar caminant plegades és el que ens ha fet una mica avançar.
Jo ja no vull dir res més perquè sí que he dit que faríem una segona ronda, una mica de on estem ara i què és el que ens agradaria. Tenim menys temps perquè en aquest moment estem a 2:15 i ens agradaria una mica de debat. Fem 3 o 4 minuts cadascuna de les que estem aquí una mica per situar on estem i què ens agradaria o què pensem que ens faltaria per fer. Resumit, perquè sé que això podria estar per 4 debats més, però intentem-ho. Comencem també com abans, doncs començant la Mercè, la Maria Rosa, l'Eugeni i la Montse, us sembla? Sí, tenim per fer una mica de debat i això. Bé. Bé, perquè pugueu parlar també, que hi hagi debat. Sí. Va, jo seré breu, és a dir, jo crec que a veure, les lleis són insuficients per conquerir, diguéssim, la igualtat real entre homes i dones. Les lleis, tenim una llei de, diguéssim, d'igualtat, però realment la real, diguéssim, que no hi hagin diferències ni en el món laboral, ni a la família, ni a la política, ni... És a dir, és molt complicat i això, diguéssim, es necessita, diguéssim, moltes eines, molts recursos, molts d'allò, que, bueno, fent lleis no es aconsegueix això. Jo crec que, d'alguna manera, aquí hi ha una feina a fer, ojalà la futura república catalana endegués, aquesta via, que és molt important, però ja en parlarem, perquè estem com estem. I després, pues, a veure, el tema, diguéssim, de la violència. Aquí a Catalunya tenim una llei molt interessant per l'erradicació de la violència masclista, que la vam fer nosaltres, diguéssim, advocades, diguéssim, del moviment feminista, advocades de l'Associació de Dones Juristes, i que en fi, era una llei, és una llei molt interessant, però és clar, si no hi ha recursos i tal, sembla que no existeixi aquesta llei, perquè realment anem com els crancs, enrere. L'aplicació de la llei és nefasta, els jutges és horrorós, diguéssim, tota la situació judicial envers a detenir, diguéssim, i a posar fre a la violència contra les dones, anem molt malament, anem enrere. És a dir, vam aconseguir un cert, diguéssim, enrenou, però realment això ha anat enrere. I és aquesta cosa de que la lluita, diguéssim, per aconseguir aquests drets i les nostres llibertats, si no és constant i és permanent i és forta i és decidida i tirem endavant i tal i qual, o realment, pues, tal com han anat amunt, endavant, després van enrere. I és una lluita constant, no? És a dir, això et desespera una miqueta, però és així. I jo crec que, ja dic, amb les lleis sols no farem res. És un primer pas, òbviament, però... I falta molt per tot. Aquesta és la meva opinió. Amb això estan de... Sí, no? Lea Roja. Gràcies. Bueno, a veure, on estem? Jo penso que són temps complicats a l'assistència. Jo fa 7 mesos que he sortit de l'assistència diària. Diferències, per fer-ho ràpid. Les professionals que treballaven i que van començar en els centres de planificació familiar, que eren, jo diria que militants i que s'ho creien, i que creien que la dona era un subjecte que tenies que escoltar i atendre, bueno, pues, ara són persones que fan molt de cursos, que tenen més titulació, perquè s'ha millorat i amb el conjunt de la titulació, però les dones, ens agradin o no, amb el 99% de casos són objecte d'assistència. Això té que veure amb la necessitat que t'imposen de codificar tot. Som uns grans codificadors, l'assistència sanitària, codifiquem tot.
Lo qual vol dir que allò que tu tenies quan vas començar, que vas començar amb una hora, perdona, que van passar a mitja hora, ara estem a 10 minuts. No sé com ho veieu, però estem com estem. Allò de dir què vol, doncs no, perquè bàsicament decideixes tu. Quan vas començar a veure què passava amb la sexualitat de les zones, ara resulta que l'últim curs que es va fer, que em vaig entrar en el meu sector, va ser per explicar uns fantàstics anells vaginals per millorar la lubricació de les senyores que s'esvinen la regla i entra una nova especialitat, i penso que amb això en tenim prou, que és la cirurgia ginecoestètica. I ara, a l'últim boom, he vist alguna cara, a l'últim boom és correcció de llavis menors, això fan dos centres privats a Barcelona, sí, sí, ampliació d'un 20% del punto G i no sé quines tonteries més. Això és el que s'està fent, o sigui, hem passat de què vol, què li passa, li arreglo tot mecànicament. Vull dir, on estem, ho tenim complicat. Un tema, per exemple, que per mi sempre va ser molt important és com escoltàvem la demanda d'una dona que volia interrompre un embaràs. Tenia una companya que ens va ensenyar que era una demanda molt important i que tenia que haver-hi tres temps. El que la dona manifestava el desig, el temps que li donaves per pensar que no tenia per què ser un mes, que un o dos dies, i després ella ho decidia. Ho dic, ho penso i ho decideixo. Ara això s'ha acabat en 15 minuts. Entres per la porta, dius que vols avortar, vols de pastilla i te la don. Això és. Per la qual cosa, després diguem que les coses van. Vull dir, estem aquí. I no ho explico més. Home, lo de seria bé? Jo vaig al·lucinar molt. No t'ho creus? O sigui, jo havia sortit feia dos mesos i em dius, no saps l'última? I penso, no pot ser. I m'ho van explicar. O sigui, ampliació d'un 25% en base hialurònic. Fantàstic. O sigui, el que tenia que veure amb el desig de les zones, ara té que veure amb la mecànica. Vull dir, és que, bueno, és el món al revés, sincerament. Perdó, una cosa que m'havia despistat. Hi havia dues coses molt importants en aquells moments, que era que bàsicament tots els serveis, tots els equips tenien un psicòleg, una psicòloga majoritàriament, el qual permetia treballar i atendre a dones amb més dificultats o moments puntuals. Allò d'atendre una demanda d'intrusió d'embaràs per una psicòloga era molt important perquè hi havia dones que venien molt tocades davant de la decisió, però a més permetia treballar amb l'equip. O sigui, un cop a la setmana com a obligació, allò era com anar a missa, o sigui, reunió d'equip per revisar els casos que t'havien complicat, els conflictes que havies tingut i tal. Les reunions d'equip ara, que es fan ara, s'estan fent cada 15 dies o cada mes, és per parlar de qüestions tècniques. Protocolo de... O sigui, ara ho hem protocolitzat, ho hem codificat i ens hem perdut. Potser que la segona ronda posem a plorar tots. No, a veure, però jo penso que és... No, perdona, és una mica per el que deia ell, o sigui, tot fa un cercle així, i en quan afluixes, tres passos enrere i torna a començar. Evidentment, quan recules, no estàs on estaves, estàs una miqueta més endavant, però recules, i tornem-hi. Bé, l'havien deixat en l'any 2014... El 2 d'octubre, sí, perquè bueno, per nosaltres és una data paradigmàtica i ja sabeu, no ho repetiré, bueno, demà fem un acte públic en el qual doncs, malauradament hem de denunciar doncs, que tota una gran il·lusió que va ser doncs, aquesta llei, que va ser pionera al món, no? Catalunya va ser el primer país del món que aprovava una llei integral amb una part punitiva, que era molt important perquè l'altre doncs, ens l'oferien doncs Convergència i Unió i Mussol, que fos sense la part punitiva. I bé, amb els tres anys de la llei i amb els darrers i amb els Junts pel Sí, dic, i amb, tant amb Convergència com Esquerra, doncs amb el dia d'avui, i ho vull dir molt clar, doncs tenim la gran decepció doncs, que de més de 200 sancions, possibles sancions, s'ha fet una sanció, resumint. O sigui, nosaltres el considerem una gran estafa. Ja s'ha dit, no?, les lleis costa molt, però realment costa més entendre com amb els que vam doncs, treballar i aprovar aquesta llei, doncs avui en dia doncs, no van trobar
ni sancionable que un professor de Lleida doncs digués que és antinatural, el bisbe Solsona, etc, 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 no? Dir-vos que aquesta llei va ser gràcies doncs a un fet històric també, que va ser doncs la que el FAC, no, i la el que es deia la coordinadora gay lesbiana ens vam apropar i vam fer una unió molt important del moviment LGTBI que no es coneixia fins a aquell moment. Actualment la coordinadora gay lesbiana és, bueno, el que queda, que aquí és el supresident, el que en Roqueta, és Gais Positius, i també fruit també aquest don doncs, de, no us he dit abans, no, però en el 86 també, abans surt el tema de la sida, que va ser un abans i un després, amb tot el que va significar doncs, amb el tema de la sexualitat, i va ser una aposta molt important que va fer la coordinadora gay lesbiana i actualment d'aquest doncs, moment doncs, està Gais Positius. No? Dir-vos que el tema del VIH-Sida és un tema doncs, que està doncs, sobre la taula d'una forma doncs, molt, molt impactant, sobretot amb el tema doncs, de la prevalència que hi ha, sobretot entre homes gais i bisexuals. Ara ja seria una altra conversa, però sí que volia, perquè imagino que tothom ho heu parlat i tenim la sort que si ho heu de ser, si us pot contestar el Quim, doncs tot el tema de la pre, no? Que hi ha una discussió, doncs sí, donar la pastilla, aquesta pastilla, doncs que no és com la pastilla del dia abans ni després, sinó que és una medicació doncs, que requereix doncs, tota una mecànica, no? Però el que és i perquè volia parlar d'això és perquè d'alguna forma ens trobem amb el moviment LGTBI, això ja és molt d'acollida meva, jo crec que amb una homofobia interioritzada molt, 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 molt gran i realment molt perillosa. No? És a dir que, d'alguna manera, sí que els joves i les joves actualment tenen una facilitat tremenda per accedir al sexe, però estem parlant sobretot amb els homes gais i bisexuals que conec molt, d'una forma absolutament fora del que seria el que parlava el Foucault del cortejo, no? És a dir, amb unes aplicacions doncs, que en 5 minuts a 50 metres això està portant, doncs, jo ho veig amb una desazón molt gran, perquè a vegades a nosaltres més de dir en què nos hemos equivocado, el tema de que molts joves doncs, tornen a tenir nòvia, jo s'ho dic perquè quan tenia 13 anys m'enrotllava amb els nois de la meva edat i portava el sexe i tots ja tenien nòvia. Per això sí que jo nunca me he creído el cuento de ja tiene novia, per, més que novia, tiene parella. No sé, perquè això torna i trobo que és molt desesperant. Doncs d'alguna forma aquesta homofobia interioritzada que et fa viure sense tenir que pagar cap risc, no? Que seria una altra de les històries que hauríem de parlar ara, no? De com ho hem fet, doncs de que sí que els drets i les llibertats, sobretot, i acabo, amb el tema del matrimoni. Jo crec que serveix per a l'homofobia interioritzada. Hem aconseguit lleis, drets, som l'únic moviment que les drets van per davant de nosaltres. Però no hem aconseguit que les persones tinguin les llibertats perquè no s'han consolidat. O sigui, el tema LGTBI no està consolidat, ni a Catalunya ni a l'estat espanyol. Encara s'ha de repetir constantment i sobretot la possibilitat d'exercir un dret, és a dir, en aquest cas, doncs, de poder manifestar-te i que ningú doncs, ho qüestioni. No? I un altre tema seria les persones trans. No? Realment és el col·lectiu absolutament oblidat. Encara avui, doncs, fins fa molt poquet, no s'ha tret, no? Doncs, lo de la, amb el clínic, doncs, havia absolutament, era aberrant, o si les tractaven doncs, com malaltes, era una unitat de persones malaltes. Encara avui se les ha de certificar doncs, que tenen disforia de gènere. Nosaltres, a Catalunya, la nostra llei no, però sí que és un tema que s'ha d'aconseguir la despenalització total. I els drets sexuals i reproductius. Jo crec que és un dels grans temes, el gran repte, també de la salut entesa com a qualitat de vida. És un tema que hi ha en unes jornades estatals l'any anterior ja hem tractat i sobretot que, bueno, demà també ho parlarem amb la Elena Longares, que sí que s'ha fet un protocol molt valent, que és el de, per primera vegada, per dones lesbianes i soles al tema de la reproducció assistida, però em comentaven les companyes, ho vam fer amb cada dona, doncs que no s'ha donat la informació necessària, no es coneix
als llocs on no es deriva correctament, encara no hi ha un banc de semen propi doncs, a Catalunya públic, i també que ja seria tot el tema dels drets també sexuals i reproductius de les persones transsexuals. No? És un tema que l'apunto i amb això estem, no? I també de consolidar i donar aire doncs, també a la resta de lletres, no? Doncs, com és les dones lesbianes, les persones trans, les persones bisexuals, i intentem també, doncs, per exemple, abans d'ahir, va ser el dia de la visibilitat bisexual, vale? I també intentem doncs, tindre moments doncs, per reivindicar i visibilitzar doncs, això és una mica amb el que estic. Sí, a la propia. No, feina no. Genera més feina que la que teníem. No sé, evidentment tot està per fer, com sempre, no? Però a mi sí que em sembla que potser el que hem de tornar a pensar, i si ara ja, bueno, si tota la gent està reanimada, jo estic contenta perquè hi ha molta gent jove, moltes dones joves que s'estan autoorganitzant i replantejant i recreant tot el que nosaltres havíem sentit, no? D'una manera nova, és a dir, des de baix, autoorganitzant-te i fent-ho. I així, aquesta és l'única cosa que ja ho sabem, les revolucions es fan així, des dels llocs de treball, des de les cases, des dels barris, etc, etc, i tornant a plantejar aquestes coses perquè puguin canviar les lleis, el no sé què, el no sé quantos, i siguin per totes i per tots, que per això ho necessitem. No? Jo crec que això, més que mai, ara ho hem de tornar a posar sobre la taula, perquè aquest anar enrere, no? Vull dir, ens està, bueno, la medicalització, el consumisme, les desigualtats brutals, econòmiques, etc, etc. No? Jo crec que tot això ho hem de tornar-ho, bueno, hem d'agafar-ho, i després que hi ha coses que és aquesta gran hipocresia, no? Perquè, per exemple, a les lleis sí que posa que hi ha coeducació, educació sexual i afectiva, que diguem que és bàsica, no? Sí, sí, estan les lleis, gran aplaudiments, grans esforços perquè això hi sigui, però no hi ha recursos, no es fa, no hi és a l'escola, es continua sent quan un mestre o una mestra realment ho vol fer-ho, i que per sort n'hi ha moltes que ho fan, no? Però la gran majoria no estan els currículums, no? No és l'important, com canviar, com educar, com informar, informar, escoltant amb totes les deixances que es vulgui, però realment construint persones, no? Entre totes, no? I això realment continua sent un reptes molt importants. Està parlant del tema de la violència, no? que ha dit la Mercè, perquè continua sent una lacra importantíssima, dones mortes, nens i nenes petits violentades dintre de les famílies, que continua sent un lloc insegur per tota la humanitat encara, no? Per tant, crec que aquest l'hem de tornar, l'hem de refer, però com es fa? Com es fa? Vull dir, sí, trencant aquest estat, aquest capitalisme, aquest patriarcat, però com ho fem? Pues des de baix comencem a parlar entre nosaltres sobre aquestes coses, a indignar-nos i a possibilitar realment la llibertat de les persones, perquè estem en una societat que sembla tan progressista que el feminisme ja no serveix, que ho teniu tot, avortament, no sé què, no sé quantos, però de fet, continua passant això. La violència continua realment mostrant aquest terror, diguéssim, de la llibertat, no?, que ens continua fent. No? També una altra cosa que m'agradaria també que hem d'intentar, crec que tot el que has dit sobre el tema del moviment trans és molt important també pel feminisme, ens ha ajudat doncs, a obrir també la perspectiva d'aquest home i aquesta dona, no? I parlar d'una sexualitat com més lliure, més amb uns cossos que cadascú va, diguéssim, parlant de les seves pròpies identitats que poden canviar en cada moment. I després també tot el tema de la gent que ve de fora, no? Dels altres catalans que dèiem abans o del que vulguem dir. No? Jo crec que tota la gent de fora, que són molts que viuen aquí a la nostra ciutat, incorporar-los als nostres moviments, no? Perquè a més dels problemes que tenim totes les humanitats, tenen també aquests problemes d'invisibilització, de lleis que realment no tenen accés, diguéssim, a les mateixes coses que nosaltres. Bueno, ja sabeu tot aquest tema. Hi ha el tema dels refugiats i refugiades, que és un, això també dels immigrats i immigrades que no tenen drets, no? Crec que també és un altre dels aspectes que des del feminisme hem d'intentar, diguéssim, apretar per realment que hi hagi una sola ciutadania amb els mateixos drets per tots i per totes, no? I que, bueno, i amb això tenim moltíssima feina, no? Però crec tornar-ho a explicar que tots aquests models que ens donen com a progressistes són una merda i no ens serveixen per res, no volem fer-nos operacions de no sé quantos, no, vull dir, ni menjar-nos, ni ser roses, i no sé què. El que volem realment és ser persones lliures i viure amb dignitat totes i tots, no? I per tant, jo crec que l'autoorganització des de baix continua sent la proposta més important per parlar d'una nova Constitució, d'una nova república ibèrica, federal, el que vulguem,
però realment tornant a parlar, jo crec que estem ben situades perquè les dones joves a gairebé tots els barris estan tornant a pensar en aquestes coses i crec que és una oportunitat que els donem suport, que ens hi posem i que seguim. I una mica per acabar, a veure, jo com a professional de l'educació també penso que és una de les coses que ara en aquests moments tenim un repte molt gran amb el qual educar els joves. L'Eugeni ho deia, no? Els joves tots tenen sexe, no? Però pim pom fuera en el lavabo de la discoteca o a medio camino te la meto, te la saco. O sigui, moltes vegades el sexe que tenen els joves, quan en aquests moments ho tenen tota la informació del món, tenen moltíssima informació, tenen molts mitjans, perquè, a veure, era impensable en aquells moments anar al supermercat a comprar anticonceptius, tenen tota aquesta informació, però els hi falta potser com desenvolupar-la i potser falta una educació sexual als joves o una educació afectiva, una educació afectiva amb els joves, no? A veure, per una banda això, per una banda sembla que ens estan dient que encara continua sent feminista, encara està reivindicant el feminisme quan tenim tot guanyat i ens estem donant compte doncs, que no ho tenim tot guanyat, que ens falten moltíssimes coses, no? Però com que no es tracta de ser una mica, doncs, una mica pessimistes, sinó dir, com diu la Montse, per sort hi ha moltes dones joves organitzant-se, n'hi ha molta gent jove també amb les idees molt clares i potser nosaltres hem de donar, no sé, una mica la visió, no? Fa falta, com deia la Mercè, tot el tema, evidentment, de la violència de gènere, que és un continu, perquè ahir van tornar a assassinar una altra dona, i és un continu diari, no? Llavors, la qüestió, a mi em va esgarrifar molt la vegada que la Maria Rosa em va dir que el tema de lo que era el coneixement del propi cos, que era com s'havien establert i començant els centres de planificació, es converteix en un tema que jo ja no sé si és per plaer de les dones o coneixement de les dones o perquè la persona amb la qual tu estàs no tingui ni que buscar el punto G, que esfuerzo, que trabajo encontrarlo, no? Bueno, ja me lo pongo, i també faig una situació de los labios menores que quede mono i arregladito, no? Per aquí, mono i arregladito per aquí, no? Amb la qual s'ha perdut tot el tema del coneixement del propi cos de les dones, de l'anticoncepció, ja la tenim, però ens falta tot el tema de la sexualitat. Jo penso que les joves pateixen, o si pateixen, els hi falta tota aquesta informació. Tot el tema de l'LGTBI. Hombre, jo penso que quan et vaig tornar a trobar, Eugeni, era quan havia aquell nano, fa 2 anys, es va suïcidar. A l'Adam. Es va suïcidar perquè no va ser capaç, la societat no el va acceptar. O sigui, pensem que ho tenim tot assumit i les lleis van per davant i ens falta moltíssima cosa. I a nivell de moviment feminista ens queda molt, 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 molt per caminar. I bueno, ja ho deixem així, ens agradaria una mica doncs, que ara l'Àngel té un micròfono. Bueno, ja està, Àngel. Hem complert temps, Vinga, són les 8, tenim 3/4 d'hora. Hem complert tothom una mica amb el temps. Vale? Doncs vinga. El que havíem comentat tots 5 era que per no anar contestant d'amunt amunt, doncs fem, no sé, uns blocs de... O demaneu ara paraules a algunes persones i llavors, no? I contestem, o anem fent? Jo què sé, no? Si diu blocs, no fem blocs. Bé, doncs, moltíssimes gràcies. Jo penso que ha estat un plaer escoltar-vos a totes. Sí que m'agradaria que seguíssiu una mica amb el tema... Perquè sí que hem parlat del tema LGTB i el tema feminisme, però m'agradaria que ho barregéssim una mica, que parléssim dels orígens, que no ho heu parlat, jo també tenia ganes d'escoltar-ho, no? Els inicis, no? Que el feminisme anava per aquí, el tema llavors era gai, anava per allà, com ens hem trobat, si ens hem trobat, com, quin moment estem ara, vull dir, m'agradaria que en parléssim, com ho veieu vosaltres, vale? És molt interessant, perquè la gent jove, penso, per exemple, si la gent jove ve aquí, s'esgarrifaria perquè feminisme, alliberament gay, aquest cartell és antic, perquè ara parlem de feminismes i parlem de LGTBI, no parlem de... T'ho dic perquè també té un altre llenguatge, una manera de veure-ho, no? Fins i tot la regidoria de l'Ajuntament de Barcelona de feminismes, no? Bueno, deixo aquí perquè ho parlem, no? Després, a mi, el que m'interessava, sobretot molt, que ha dit la Maria Rosa, que, en fi, jo penso que ens has deixat a tots amb el tema dels ACIRS, no? O dels centres
de reposició, perquè jo pensava que d'alguna manera era una oportunitat, però no sé, potser m'agradaria que m'ho confirmessis o no, si també el col·lectiu LGTBI i els nanos LGTBI realment es puguin adreçar allà també, i que sigui un lloc de trobada on puguin dir soc gay, soc lesbiana, soc trans, em passa això, o realment no ho fan perquè tampoc no troben que sigui un espai, no? Ho veu massa medicalitzat, o si realment hi ha aquest apropament que un nano jove pugui anar, vull la píldora, m'està passant això, o vull anticonceptiu, però també soc gay, soc lesbiana, no sé si la gent, jo em sembla que no, però sí que hi ha altres centres com el Cejas, aquí a Barcelona, altres llocs, que potser si s'hi cosen els nanos LGTBI, no ho sé, no? Però si realment, què podríem fer doncs, perquè també la gent pogués anar a aquests centres, no? I que d'alguna manera també fossin seus, no? I bueno, gràcies. Hem anat corrents a parlar, no? Per... Ho pregunto. Ens hem fet tota l'estona de 10 minuts i... Ja hi ha dos més. Cal que pregunteu. Ja tres. Parleu. A mi m'agradaria, abans parlant de l'educació, no? A l'escola, de la sexualitat i tot això, m'agradaria saber si encara, perquè jo recordo per els anys 90 que els centres cívics feien un paper aquí important, almenys allò on treballava, doncs, no sé, tenien col·laboració, portaven la gent allà que les ensenyava com posar-se un preservatiu, anticonceptius, parlava de sexualitat, i fins i tot doncs, podies dirigir alumnes, i majoritàriament alumnes, no?, quan tenien un problema. Me lo digo porque yo al de una clase de biología me venían a hacer consultas y yo las desviaba ya, fins i tot problemas de embarazos y de tal. Y las atenían muy bien. No sé cómo está eso, ya que esta colaboración, yo al menos recuerdo, no sé, que funcionaba muy bien en aquel sentido, el Centro Civil de San Martí, porque yo trabajaba ya al costat de un instituto. ¿Cómo está eso ahora? Això sí? Bé, no, doncs jo pensava, no?, i com que veia que no hi havia intervencions, doncs bé, diré, no?, que durant la transició sí que és cert que no es va escoltar les arrels que hi havia abans de les dones que havien viscut la guerra i tal, però no vol dir que no haguessin existit i que no estiguessin. El que passa és que ningú les va voler escoltar. O sigui, clar, si tu anaves a l'Ateneu Llibertari de Gràcia, trobaves l'Enriqueta. L'Enriqueta tenia el forat d'una bala al cap del maig del 37 i el seu company el van matar els nazis per haver volat una pressa a França que li havien fet construir abans. I ella tenia una medalla de la República Francesa. I estaven a l'Ateneu. El que passa és que ningú li va vindre a preguntar a Enriqueta, explica'ns què va passar. Perquè dins dels pactes de la transició va passar a callar això, i més perquè les dones que hi havia feministes majoritàriament eren llibertàries. I aquí el silenci va ser no només el provocat pels franquistes i pels demòcrates, sinó per l'esquerra marxista també. No? Llavors l'Enriqueta jo la recordo anellant a l'Ateneu agafant a les joves que hi havien per allà i els hi explicava, no? I els hi deia els homes tendeixen al vici i a la corrupció, som més febles que nosaltres, som les dones que hem de regenerar aquesta espècie, i se les agafava i hi havia un discurs d'orgull de dona que jo me'n recordo que me la quedava mirant, era una dona feble, petiteta tal, i llavors a nosaltres ens portava síndries i melons perquè ens veien beure cervesa i deia, no, és que us heu de regenerar i mengeu síndries i melons, veureu, era vegetariana, no? Hi havia tot un món allà darrere l'Enriqueta que no va escoltar ningú, o sigui, hi eren. El que passa és que no les van voler escoltar. I en aquest aspecte jo podria parlar de la meva àvia, però passa que ja m'estendria massa, però la meva àvia a mi em va donar tots uns valors. És d'aquelles dones que va educar la seva filla cristianament per la por, però que jo no vaig entendre perquè el dia de la meva comunió no venia, fins que va començar a parlar. I em deia, teníem de donar-li un petó a les mans als capellans quan els veiem pel carrer, però jo no els hi donava perquè es pixen a les mans. I et deia, mon pare ens reunia
ell llegia un llibre i ens explicava de petits el diumenge que el món la havia sortit d'una gran explosió. Era una dona que no sabia llegir i escriure. I ens explica, i diu, i clar, els capellans prediquen el que no creuen, perquè ells saben que tot això és mentida. I quan jo em barallava amb mon pare, per si ens deixava el pis per anar amb la nòvia, ella venia i deia, hi ha un lloc que pots anar, els confessionaris. O sigui, que aquella àvia, que els meus amics venien tots a casa a conèixer-la, tenia moltes coses a explicar-se. El que passa que no se'ls va escoltar la transició. Aquest és el tema, quan estem parlant de transició, existien aquelles dones, tenien moltes coses, donaven molt i donaven tot, però ningú, igual que els iaios que venien del maquis, que venien, ningú els va escoltar. Ja està. Bé, volia agrair-vos a totes que m'hagueu recordat una part de la meva vida, cadascuna de vosaltres. Llavors... Ah, d'acord. M'aporto una mica? Bueno, a veure, he viscut aquests fets que estàveu explicant en primera persona. Llavors m'agrada molt sentir-ho. Hi ha molts reptes de futur i jo vull ser positiva. La xarxa feminista a Catalunya és molt potent ara mateix i reuneix a totes les dones. De fet, hi ha molts compromisos comuns i una lluita conjunta molt important. Bé, la meva intervenció és surt un passat molt pròxim i certament és un passat terrible per les dones. Aquesta llei de divorci va costar gairebé la mort a la meva mare i per mi ha estat terrible. Llavors recupero això, 1981, una data que no oblidaré mai. Els centres de planificació familiar han estat claus en la meva vida. Quan tenia 17 anys vaig arribar l'any 1984 a Barcelona i vaig demanar a una infermera per primera vegada a la meva vida, perquè sempre havia estat investigant per mi mateixa, què podia fer per no tenir fills. Vaig demanar un lligament de trompes. Per sort, me'n va dir i m'aconsellar que hi havia altres mètodes. Val? I jo els vaig fer cas. Vaig estar en la lluita contra la mili i es va aconseguir, una lluita que es va aconseguir. Han estat triomfs, petits triomfs, que jo he pogut anar aconseguint al llarg de la meva vida amb una dedicació de molts anys de lluita. Però al final, la mili doncs, es va abolir com a una obligació per tots. Els meus companys, amb els quals jo havia anat a totes les manifestacions i havien donat uns quants pals, per aquest motiu, hi havien corregut doncs, amb la policia darrere moltes vegades. Ara mateix, jo és que certament quan ja observo la història i el referent sí que jo l'he tingut sempre als Ateneus, perquè jo he tingut moltes companyes dins dels Ateneus Llibertaris i agraeixo també profundament la feina que s'ha fet aquí a Sant Andreu, per exemple, amb els Ateneus Llibertaris. El primer part que jo vaig veure, el vaig veure un Ateneu Llibertari, aquí a Sant Andreu. S'ensenyava a les noies, jo tenia 17 anys, llavors mai havia vist un part a la meva vida. No sabia ni què era, com era un aparell femení fent això, un part. És que no sabia, no era una cosa que es pogués veure. I les dones doncs, dels Ateneus, majoritàriament dones llibertàries, de dones lliures o col·lectius de dones diversos dels centres cívics, doncs mostraven això. I això era pedagogia de... simplement fisiològica, o sigui, d'ensenyar les parts del cos i dir com és natural parir, que hi ha altres maneres de fer-ho, que hi ha l'afecte, no? L'afecte, que és molt important, la manera d'estimar, la manera de sentir i la manera de sentir el teu propi cos també, molt important. Bé, què podem fer ara? Què podem fer a partir d'aquí? En tot el que hi ha, estem lluitant i hem lluitat tota la nostra vida. I jo porto tota la meva vida i penso que moriré lluitant per les dones perquè és que és... terrible el que està passant amb les dones ara mateix. Jo he observat i he pres exemple d'aquestes dones que sí que han viscut la guerra i que ens han passat un llegat i una manera d'actuar i hem de prendre aquest exemple, les hem de recordar i hem de recuperar la seva memòria. Concha Pérez, Concha Liaño, Antonia Fontanillas i tantes dones que he conegut i que doncs, hem de recollir el que elles han fet i com s'ho feien per tirar endavant i lluitar, no? Amb la seva feminitat i també
per aconseguir la igualtat respecte als homes, perquè elles defensaven sempre aquesta igualtat en les lleis, però també la condició femenina, no? Com a diferencial respecte a aquests homes també, en molts temes, com els temes, per exemple, de la pau i la manera d'entendre un altre món possible. Hi ha també un exemple present, polític. Per exemple, els països del nord d'Europa apliquen unes lleis que podem estar d'acord o no, però està clar que aquí no s'apliquen i no funciona, la cosa no funciona, va fatal, i tenim xifres, unes xifres que el món va fatal. I són unes lleis que hauríem de discutir, hauríem de poder discutir en aquesta nova República Catalana o on sigui, en taules feministes, en taules fins i tot de drets humans. Com aconseguir lleis d'equitat. Ara se'n diuen lleis de discriminació positiva. És a dir, que en totes les feines, les dones, pugui haver-hi un 50% d'homes, un 50% d'homes per llei. Això és essencial. A mi això m'han ensenyat les meves àvies. Perquè mireu, si mirem les xifres, és que és esgarrifós. El 70%, si mirem xifres de la pobresa mundial, el 70% són dones. El 70% són dones. El 30% són homes. Això ens diu que la dona, encara com a productora, no ha assolit enlloc del món la seva condició de treballadora. Necessitem que les dones siguin independents, autosuficients i autònomes, i per això han de tenir una feina. I això és una fita que s'ha de treballar, que s'ha de lluitar des de tots els àmbits, i les xarxes feministes, avui en dia, penso que és important que tinguin això com a referent també. La cultura, dins de la cultura també és molt important. El 7% dels carrers a Barcelona estan dedicats a dones i el 40% a homes. I així ens podríem allargar moltes xifres. És que hi ha una barbaritat de xifres que ens indiquen aquesta correlació injusta, completament, que menysprea la dona i que només ho podem aconseguir doncs, amb unes lleis d'equitat. Bueno, contestem ara amb aquest primer bloc. Intenteu les intervencions una miqueta més curtetes. Sí, tu mateix, perquè ha començat a fer la pregunta... Bueno, me imagino que nos la ha preguntado a todas. Vale, yo sobre la primera, el que deía el Quim Roqueta, de alguna forma siempre me estan juntas, ¿no? Yo vaig a arribar al FAC y las primeras, entre ellas la Montse Cervera, es una de las dones que ya em va explicar que existía al CNMG de Catalunya. Dic que tenía 18 años, 19 años, y el vaig conèixer amb un tren per la Pau. Vaig conèixer el FAC, que hi havia un vagó feminista, jo sempre ho conto perquè és preciós, però bueno, sí que realment, a part de que estaven juntes, però sí que no revueltes, en el sentit que veníem de, jo crec que teníem els homes gais, veníem d'un ideal, bueno, d'un model de ser gais, de ser maricón, que ens havien ensenyat les cascoses pel·lícules franquista, que era misògin, absolutament misògin. Jo crec que el FAC va fer una lluita brutal amb aquest tema, sobretot doncs, traient cartells espantosos, no, que havien el Martins, no, com conyos no. Vale? Però també el moviment feminista venia d'una invisibilització bastant important de les dones lesbianes, es parlava, doncs, perquè com era una cosa que es suposava, però sí que realment va haver grups potents, com el grup de lesbianes feministes de Barcelona, el grup de la Greta del Mar, però sí que és cert que en continuïtat en amb el tema de treballar com a moviment feminista, sí que jo crec que és un tema, o en el tema trans, doncs que no ha estat fruit de dins del moviment feminista, no? Que ha tingut que haver-hi, doncs, d'alguna forma, hem treballat en paral·lel. Sí que va haver una experiència molt bona al principi, que va ser doncs, la Comissió Unitària 28 de juny, però continua, jo crec que ens vam conèixer, sobretot, a les activistes de Catalunya, doncs, fruit de la Comissió Unitària 28 de juny, doncs, van conèixer també, doncs, com deia la Greta Alemany, però jo sí que crec que al final ens vam especialitzar més al moviment LGTBI, en tot el que eren les agressions o discriminacions al nostre col·lectiu, incluint el tema de les dones. Per exemple, en el tema de visibilitat lèsbica, doncs mai surt del moviment feminista, no? El dia de la visibilitat trans, no? Ve del moviment LGTBI, no? Les dones trans es van apropar més a nosaltres, doncs, que el moviment feminista, però sí que el moviment LGTBI, sobretot el d'homes gais i bisexuals, sí que ha tingut també doncs, un oblit moltes vegades doncs, per tindre una visió més àmplia, més transversal del que eren altres discriminacions doncs,
con las, sobretot de les persones trans. Ho dic com a punt perquè jo crec que lo important és ara, avui, no? En el dia d'avui, sí que jo crec que és un tema que està bastant incorporat i que tenim molt clar, doncs, que només treballant juntes ho podem fer. Tot i que tenim una discussió sobre què és llibertat, què és punitiu i què no és punitiu, no? Però això ja amb el tema de la llibertat d'expressió. No? I sí que volia, per exemple, també amb el tema que m'ha estranyat escoltar la paraula anticonceptiu i no preservatiu. No? Jo crec que també hem de ser conscients que les dones també poden, són una de les primeres que contrauen el tema de la infecció, bueno, de la transmissió de l'UVIH, doncs, independentment que mai s'hagin enrotllat amb una altra persona, però sigui el seu marit. No? També crec que és un tema que és important que parlem de tot el tema, no, de profilàctics, no? Seria la paraula correcta. No? I sobre el tema de l'esquerra marxista m'ha fet gràcia perquè m'ha recordat que juntament jo vinc i soc, vinc i soc de l'esquerra marxista, no, i me recordo que algo que sempre unia a totes les bandes era, doncs, jo me recordo un mural que nos costó anys i anys de que a tenir llibertat i gràcia ho treies, que era el regal d'André por culo Alfred de González, com a màxima, que sempre la màxima era que se fuera a tomar por culo, no? Jo dic perquè ho vaig viure encara d'anant casa per casa, era un tema que gustava moltíssim, que jo crec que ens hem de mirar també al nostre Amèlic, sí, no? Però jo sí que ho vaig viure, jo crec que les persones de la LGTBI van viure, doncs, des de la Sant Pequeño Burguesa. Jo crec que ahir sí que és un tema que en aquell moment venien de veritats molt absolutes. I jo crec que alguna de les coses que hem avançat i que sabem és que les veritats ni són tan veritats ni són tan absolutes. No? I l'últim, sobre el tema que ha dit la companya de la nova República Catalana, que haurà de fer moltíssimes coses. Jo sóc absolutament fan de les lleis de discriminació positiva. A la llei 11-2014 ens va gustar molt. Vam introduir una que s'utilitza molt poc i que aprofito, doncs, perquè també la reivindiqueu, i que diu aconsellar, no obliga, que seria sobretot a les persones trans que tinguessin un cupo, doncs, com tenen altres col·lectius, doncs, per la seva exclusió. No és que estiguin discriminant-se a la feina, és que estan exclusos. Per tant, sí que crec que hi ha, o amb els habitatges, caldria que les persones LGTBI, doncs, que estan patint violència a casa seva, els joves, les joves, poguessin tindre més punt de discriminació positiva. Crec que per avançar en moltes coses cal des d'aquesta. I una altra dada sobre violència que moltes vegades ens oblida, que són els suïcidis de les persones LGTBI, que és escandalós. I es donen aquí, que és 5 vegades més que la resta de la societat. I també la solitud total, absoluta, d'aquest model únic gai que fa, això s'està estudiant molt a Estats Units, que els homes de més de 50 anys, doncs, comencen també a suïcidar-se en el sentit de que la invisibilitat, doncs, com a les dones, no? O sigui que també ens trobem en aquest moment a les suïcides dels suïcides, però sí que ens trobem en temes, doncs, que se'ns obliden, però que els tenim davant, no? Que és aquesta societat que hem construït sobre aquestes bases, com deia el de les dones, no? Sincerament era això, però sobretot el tema del bullying a mi em preocupa moltíssim perquè s'amaga constantment, cap govern el vol posar sobre la taula, mai. I en l'últim cas que tenim ara, que és a Barcelona, ara és fa 4 dies, la primera solució que dona el govern de la Generalitat és, i et truquen per dir-m'ho, Eugeni, que l'hem canviat d'institut. Sí. A l'agredit, mai a l'agressor. Per això us ho dic, que tenim coses. Sí, volia dir una cosa també sobre aquest tema. Jo crec que en el moviment feminista ha estat ple de lesbianes i han sigut les lesbianes les que l'han sostingut en les èpoques de no tanta afluència, no? O sigui, jo crec que això és molt important de dir-ho i que també, per altra banda, amb totes les alts i baixos de relació, el moviment feminista també ha acollit, diguéssim, el lesbianisme com una part troncal seva.
I en aquest sentit jo crec que no cal dir-ho i que la relació amb altres, diguéssim, sexualitats heteronormatives, no heteronormatives, vull dir, l'hem de continuar fent. Jo crec que també hi ha alts i baixos, no? Hi havia una època en què realment, el que deies tu, tot el tema de la misogínia també del moviment gai o d'alguna gent del moviment gai havia doncs, també fet que ens estiguéssim separats, incòmodes i bueno, allò de que ja facin el que vulguin perquè ens deixin en pau, vull dir, era com bastant... bueno, vull dir, clar, llavors, jo, per tant, jo crec que ha sigut una cosa que amb la qual hem avançat. Potser jo crec que una manera bona és pensar això que podem fer coses unides, no? O sigui, amb de cara a campanyes, manifestacions, lleis, i que mantenir els espais propis, no? I que cada vegada anar-los doncs, no? Fent-los com menys separats, menys estancats, no? Però també mantenint-los la seva pròpia identitat. Però a mi el que sí que em sembla molt important de reivindicar, doncs, com també el moviment feminista amb el moviment trans, estem també fent molts esforços de relació i d'obertura, però és un tema també que costa, vull dir que s'ha d'anar fent de mica en mica, no? Però vull dir, bueno, des del meu punt de vista em sembla central. No? I una cosa que ha dit un company, que em sembla que ara no hi és, sobre la seva àvia i les dones, bueno, ja li volia fer un reconeixement a totes les nostres àvies i a la genealogia d'abans, no? I que de fet és veritat que ens va costar, diguéssim, fer aquest reconeixement i explícitament fins al 96, per exemple, no vam fer que les dones del 36, que va ser una organització on hi havia doncs, anarquistes, comunistes, socialistes, republicanes, que van intentar explicar la seva experiència i traspassar-la en els instituts, que va ser una experiència superinteressant, no? I que va ser llavors quan realment les van començar, i elles mateixes van poder tornar-se a plegar i reconeixes, bueno, encara que eres anarquista i tu eres comunista, ara parlem de què van fer, que també va ser tota una experiència per elles mateixes de poder-ho fer plegades, no? Molt interessant. Per mi han estat unes mestres i unes amigues que totes les hem perdudes gairebé totes, no? Però que ens van fer doncs, aquest, no? Aquest testimoni de passar-nos, diguéssim, aquest testimoni de la seva pròpia experiència, que em sembla fonamental, no? I que ara, vull dir, encara que tots aquí som grans perquè van a transició, menys tu, que eres jove, no. Doncs, no, que és normal que estem aquí, no? Però vull dir que també intentem traspassar aquest testimoni de la nostra experiència doncs, a l'altra gent i ho puguem fer-ho ara, no? No quan tinguem encara més anys. No? I sembla que ja... Que vull contestar curtet perquè així s'aprofiten que més preguntes. En quant al tema de si les persones del col·lectiu LGTBI van als ACIRS, que es diuen ACIRS, que jo sempre dic que és una broma de mal gust, perquè això vol dir atenció en salut sexual i reproductiva, i la salut sexual no sé qui la té, però bueno, es diuen ACIRS. Les persones del col·lectiu habitualment no hi van, no hi van. Les dones lesbianes que hi van, si no hi ha una persona que tingui una sensibilitat d'escoltar diferent, la pregunta sempre és, té parella o no té parella, quin mitjà anticonceptiu fa servir? Mande? Vull dir, comença malament. I això passa, no? Sí que vull dir el que comentaves a Cejas. A Cejas és un centre d'atenció per joves que ve de l'any 92, que es van fer tres a Espanya i que ho gestiona l'Associació de Planificació Familiar de Catalunya. Vull dir que por ahí va. I que sí que és veritat que tenen una atenció especial i tal. Específica pel projecte. Cada, per exemple, han començat a treballar molt amb el tema de la violència sexual amb adolescents perquè estan aterroritzats de lo que està passant, no? I estan fent tot un estudi. I només una qüestió, per si no ho sabeu. Deu fer uns 3 anys se va posar en marxa una consulta específica per trans a Manso. Sí, transit. Que s'ha començat de fer 2 o 3 anys i que la intenció és una mica posar com una petita cèl·lula a cada província. Però el que hi ha està centralitzat allà. El que comentaves de les zones del 36, nosaltres vam tenir la sort que vaig conèixer la Trinidad Gallego i la vam portar al servei perquè ens expliqués la seva vida de llevador de carrer, on va ser per quedar-se muda. No? I jo penso que per acabar, tot el moviment de Plan va ser tan fort que encara ara hi ha dones de 50 anys que van demanar hora i diu hi ha estades de planning i no queda nada de planning. L'únic que queda i que li deuen de quedar 2 anys de vida per la persona que està, que se jubilarà, és el de Sant Andreu de la Barca. No n'hi ha cap més.
es van absorbir de molt mala manera i es va perdre tot el model assistencial. Però va tenir tant de pes aleshores que encara te diuen que van a la consulta de planning. No, perquè estic molt d'acord amb el que dic, la companya. No hi ha res a dir, no hi ha res a dir. Una pena, que una pena. Bueno, jo primer felicitar els organitzadors d'aquestes jornades, tot i que bueno, jo crec que sobre tot aquest tema de feminisme tot és començar i jo crec que el que hem de fer des del món de la CGT, d'anarquista, fer-ne més i veurem com venen moltes més dones, però que tot és començar. No? Estava pensant i reflexionant sobre tot el que heu dit a la taula i bueno, estava en el 75, el 80, era la mateixa distància que la Guerra Civil, que el que estem parlant ara, el 17. Si ens hi fixem, són tres ponts, no? Són tres distàncies. És veritat, en el 75 no vam poder mirar tot allò que havíem d'haver mirat, primer per una qüestió política, per la qüestió de la transició, i després perquè... jo crec que ara podem mirar algunes coses, els vam veure com a perdedors d'alguna manera, no d'aquesta mateixa manera, però que nosaltres en sabíem més i ho anàvem a fer bé i no ens va sortir bé tampoc, ens va sortir, doncs, ara veiem les conseqüències del que ens va sortir, no? No ens van deixar, però també és veritat que no érem capaços d'escoltar els nostres pares quan ens explicava, el meu pare va estar gelès, quan ens explicava, jo deia, una altra vegada, que pesat, he necessitat més anys, i dic sincerament, he necessitat el meu fill, he necessitat les dones del 36, i he necessitat fer uns quants anys per poder escoltar totes aquestes dones des d'un punt de vista diferent, segurament per educació, del país i també educació de la mateixa esquerra, que no els va saber mirar. I estem en un moment de poder-ho mirar. I hem de poder mirar aquestes dones, com deia la companya, d'una altra manera que no ho han mirat mai. Perquè no es tracta de copiar, sinó es tracta de pensar en què es va fer i com podem crear aquesta nova situació. Jo crec que en aquests moments que estem replantejant-nos una república, això és indispensable amb tot el que s'està fent de la memòria històrica i tot el moment. Respecte a les dones, jo estic d'acord amb el que deia la Montse, és una revolució per tornar-nos a mirar les dones i com va ser, i a l'anarquisme d'una manera especial, perquè va ser una acció directa, va ser canviar sense model i provant a l'acció. I això és una cosa que ara ens hem oblidat. Vull dir, el feminisme mai ha sigut una suma de reivindicacions, mai ha estat un model per dir el portarem a la llei i que la llei es... No, ha estat un model per passar directament a fer. O sigui, les feministes són molt àmplies, som de moltes maneres, però hi ha una cosa que ens uneix a totes, és que és una manera d'estar al món. Una ho veu d'una manera, un altre ho veu d'una altra, però és una manera que no és cada dia que és feminista i que tu ho tires endavant. Llavors, jo crec que en aquests moments en què hem de canviar moltes coses, jo crec que el que és més difícil canviar és les consciències, canviar la manera de viure. Llavors, això, el moviment d'esquerres, ha de fer un giro molt gran cap al feminisme per mirar què és allò que les feministes estan treballant i han donat importància a la seva lluita. És imprescindible que el moviment ho faci, perquè estem parlant d'allò essencial per la vida de les persones, perquè el feminisme és això, no és una suma d'armin, és el tornar a posar la vida de les persones al món, i quan veiem, quan ho parlem d'economia, quan ho parlem del nostre cos, quan ho parlem de la coeducació de l'escola, quan ho parlem a la ciutat. Llavors, jo crec que aquest canvi és necessari de girar cap a... Llavors, jo us felicito a nivell de que feu aquesta retrospectiva, que tu t'has emocionat, i jo també m'emociono, perquè totes hi vam participar, vam aprendre a conèixer el nostre cos, de tal manera que no ho hem pogut oblidar. Les que vam estar allà, ens va canviar la manera d'estar al món. I llavors, bueno, jo el que diria és res més. Bueno, això.
únicament aclarir el del lema d'alliberament, o sigui, perdó, feminisme i alliberament gai, ens vam posar en llenguatge de transició, vull dir que s'entengui per aquí. Efectivament, això també ha canviat. No, igual que el llenguatge que tu deies que et sobtava d'anticonceptius, les dones vam haver un moment que no parlàvem de profilàctics, bueno, aquesta paraula no es parlava, que era lletja i no, d'allò, però no parlàvem de dèiem anticoncepció, perquè per nosaltres era molt important una sexualitat lliure i la maternitat lliure i desitjada, que aquest us en recordo que era un altre lema, maternitat lliure i desitjada. Llavors la maternitat lliure i desitjada teníem prou amb el feminisme per recordar-nos en aquell moment d'altres sexualitats. És que, clar, com diu la Roser, anàvem a poc, érem molt joves, no teníem referents i en aquell moment bueno, teníem tantes coses per fer, tantes coses que canviar, que jo penso que és després quan hem après de totes les dones i tot. Jo ho he dit abans i ho torno a repetir, ara que s'hem celebrat i la Sònia va estar amb mi a Madrid amb l'homenatge a les dones al 80 aniversari de Mujeres Libres, de veritat us ho dic, van haver conferències i ponències que parlaven de vegetarianisme, d'anticoncepció, de relacions sexuals lliures, d'una sexualitat molt, molt més oberta, que quedes parada i penses, això va passar abans del 36? Com és que nosaltres estem anys luz amb el que portem de lluita i aquestes dones ho havien aconseguit? Ho van tapar. Nosaltres no ho vam poder escoltar perquè jo penso que érem molt joves i volíem trencar tantes coses que ens sobrepassava. I tampoc vam poder escoltar-les, perquè on estaven, si la majoria estaven a l'exili? I si no era, com deia el Xavi, la iaia i tal, no? Llavors, bueno, doncs val la pena repensar-ho, que Àngel només em talles a mi. Llavors, ara hauríem de pensar, potser per la maduresa que tenim, per el que portem caminant i tot el que ens queda per fer, perquè clar, penses, ho hem fet tot, comences a mirar les quatre posicions i tenim moltíssima feina per fer. Llavors, bueno, no ho sé, ens hem d'anar també una mica amb la idea, continuarem lluitant. Com és la frase que nosaltres sempre diem? Sense les dones no hi ha revolució, no? Sense les dones no hi ha revolució i hem d'avançar totes. I bueno, també agraïu-vos que hi hagueu estat i no sé si algú més volia parlar o... No, que... de noies joves diu, ui, que grans són en aquesta manifestació aquestes dones. I jo em vaig passar per dir, escolta, és que nosaltres som feministes des que tu igual que tu ara tens 20 anys, doncs nosaltres, i això fins que mori seré feminista, perquè clar, és una cosa que a la veïna, a l'amiga, al grup d'amics, li has de, sempre de portar el teu punt de vista. És que això és per sempre. Vull dir, o és feminista o no és feminista. Però és això, vull dir, sempre s'ha de mentalitzar la gent i el camí de les dones és aquest. I me va fer molta gràcia, i diu, ui, que gran que som. I diu, ostres, quines nenes, que ja m'agrada que siguin joves, que siguin feministes, però escolta, que també tenim dret i bueno, tenim molta experiència. És això, només això. Sí, gràcies. Sí, ui, quan siguin lletes, però bueno. No, ella. Això, bueno, era una teva, va xocar, eh? Ara posa la música, ara posa... Bueno, exacte, per alegrar. Ah, algú més vol... Sí, la d'abans. Havíem també posat, no sé si en algun moment l'Àngel ha passat unes quantes... Hem recuperat... Sí, són les paperetes. Hem recuperat alguns pocs, cartells que tenien a Caladona, al centre de documentació de Caladona. Hem recuperat alguns cartells... hem intentat triar una mica de tots els temes que anàvem a tractar avui i llavors sí que, bueno, ho hem posat a la pàgina web, doncs que ens ho havien cedit, algunes són molt joves, algunes no posa a l'any que va ser, vam intentar mirar-ho i, bueno, però n'hi ha cartells dels quals havíem vist molt i, bueno, agrair-vos, dir-vos que tota la setmana continuarà, suposo que el programa que està allí demà toca, espera, no me'n recordo ara, moviments socials, demà? Barris. Vale, barris.
El següent dia educació, a l'altre moviments socials, i el dissabte moviments lluites obreres i cultura i contracultura. Llavors, bueno, us convidem a que continueu venint. Sabem que són uns moments, uns dies una mica alborotats, tal com està tota la cosa, però val la pena recuperar també una mica la memòria. La vaga de totes. Bueno, i agrair també a les persones que hem estat aquí acompanyant a la mesa, que els he demanat